Vaig al notari. Em va dir que signés el final d'un paper que no vaig entendre. L'endemà vaig anar al banc i en el meu compte corrent només hi quedaven 300 euros, però en tenia 10.500. Què ha passat? El meu nebot em diu que he d'anar a viure a un altre lloc, però jo tinc tots els meus amics en el poble. Què faré en un lloc on no conec ningú? Envellir és ja de per si un risc. És llavors quan intervé el CEAP. Reunió amb els serveis derivadors i anàlisi de la documentació aportada. Acordem exploració neuropsiquiàtrica, valoració social, valoració jurídica, elaboració d'informe multidisciplinari i registre a fiscalia o jutjat. Protecció, articulació de llenguatges social, jurídic i mèdic, treball en xarxa, eficàcia en la resolució dels casos de maltractaments.